El personal d'atenció primària de les Illes va atendre 1.805 pacients per professional de mitjana l'any 2021, unes xifres que es traslladen també a pediatria i que fan que les Balears siguin la comunitat amb més pressió assistencial. Els metges d'atenció primària qualifiquen de tensa la situació. El que demanem són mesures estructurals, i millores a nivell organitzatiu, a nivell de poder donar una millor qualitat als nostres pacients que tenim en el dia a dia. Segons el sindicat mèdic Cimeval, l'illa que més pateix aquesta pressió és Eivissa. Hay que priorizar la atención en Eivissa, está clarísimo, es un área sanitaria crítica, debería conseguir un estatus de lo que se llamaría digamos, un área de difícil cobertura. La solució, diuen, passa per fer més contractacions i sobretot per fer atractiva la feina. En las islas hablamos de unos 350 médicos de atención primaria que nos faltan. Donar un poc més de calidad, o sigui, de visibilització a la nostra especialitat, no? I que no els estudiants de medicina que acaben, per exemple, pues no vegin com que nosaltres som l'hermana pobra i llavors no vulguin o no et vulguin triar la nostra especialitat de cara a fer feina, pues és un poc perquè no és una especialitat que doni bones vibracions en el moment actual pel maltractament seriat que duim de molts anys. No? Per tractar de pal·liar la problemàtica, el Servei de Salut ha acordat crear 127 places estructurals de medicina de família a les Illes. També es crearà la figura del responsable de gestió de processos clínico-administratius.